una mobilització els dies 18 i 19 de novembre. Durant aquells dies es realitzarien debats, conferències i actes en el centre. Cinquè, anunci de futures mobilitzacions i crida a la utilització conseqüent del dret al vot. Manifestem el nostre compromís i suport a les mobilitzacions que s'estan produint en el nostre país i les que s'organitzaran en el futur per tal de denunciar la direcció que ha donat el govern a les mesures econòmiques i socials que, lluny de reclamar les responsabilitats a qui pertoca, carreguen a les classes més desafavorides el pes de la crisi. Anunciem que des d'avui comencem a treballar en la preparació d'una propera mobilització que doni continuïtat a la que es va realitzar el dia 21 d'octubre. I per tal d'ampliar el contacte amb els ciutadans a partir d'ara, la plataforma ha decidit formar diferents comissions de treball per contactar amb associacions i entitats de tot tipus que per un motiu o un altre encara no col·laboren amb la plataforma, sindicats de treballadors i els seus afiliats a Rubí per demanar-vos el seu suport i col·laboració, comitès de treballadors de les empreses de Rubí perquè saben que obtindrem el seu suport, autònoms i pimes perquè junts hem d'elaborar treballs amb els quals aconseguim finançament per als seus petits i mitjanes empreses, fent que administració, bancs i caixes tornin a obrir les aixetes, facilitant la inversió i el finançament d'aquestes empreses i que alhora les mateixes puguin tornar a créixer i puguin generar ocupació. Finalment, cridem a tots els rubinencs a utilitzar reflexivament i conseqüentment el seu dret a vot a les properes eleccions generals, per tal que aquest no contribueixi a consolidar les retallades ni les mesures antisocials i serveixi per combatre la corrupció, tenint en compte la responsabilitat de cada força política té en l'actual situació. La Plataforma d'Associacions de Veïns de Rubí, 4 de novembre de 2011.